Bon dia a tothom, ohayo gozaimasu. Malauradament no he pogut fer el directe que volia, però bé, faig una miqueta de vídeo abans d'entrar. Avui vinc a veure la pel·lícula de Slam Dunk. I aquí tinc l'entrada. No es veu massa bé, l'estic tapant amb els dits. Llavors em trobo al Marunouchi Piccadilly, al Dolby Cinema. I aquest tipus de sala n'hi ha, em sembla que 11 a tot el món. Té millor qualitat d'imatge, millor qualitat de so, i la veritat és que tenia moltes ganes de veure aquesta pel·lícula. Llavors, anem a mirar una miqueta per aquí. Ara ha acabat una sessió i comença a sortir gent. Hi ha tot de promoció d'Avatar. I està molt fos, no sé per què està fins i tot al hall d'entrada tan fos. A veure si puc ara fer una coseta. No, i aquí està. Aquí està el pòster de Slam Dunk i a veure com va la pel·lícula. Si vols 20 volums de Slam Dunk, et costen això. Aquí hi ha coses per comprar de Slam Dunk. Hi ha com un, suposo que és com un artbook, una miqueta car, i un clear file. Al costat ja d'Avatar, però ara no m'interessa. M'interessa això d'aquí. Doncs ja estic preparat a entrar a la sala i tinc el meu set amb crispetes i un melon soda. M'encanta el melon soda. Doncs a veure la pel·lícula, que em sembla que són unes 2 horetes. I aquest és el cinema al qual entraré. Aquí també hi ha com una petita projecció. I m'han donat també un parell de cosetes just a l'entrada, que no m'ho esperava. Un parell de postals. Ara agafo l'altre, si puc. I aquí està. No m'ho esperava, un bon detall. Això no sé si es pot fer, però bé. Una mica de vista de com és la sala. I jo estic sentat pel mig. I les butaques són de pell. Semblen bastant còmodes. Doncs acabo de sortir del cinema, de veure la pel·lícula, i la veritat és que és una pel·lícula boníssima. M'ha encantat com es desenvolupa la història. L'animació és increïble i em sembla que repetiré i tornaré a vindre a veure-la, però potser aniré a una altra sala de cine a veure la diferència que hi ha entre aquest Dolby Cinema i em sembla que també la fan en IMAX i en cinemes normals, però val molt la pena veure-la en aquesta sala. I la mà em tremola una mica perquè ara, després de sortir del cinema, que estava calentet, ara tinc una mica de fred. I aniré corrents cap a casa per poder preparar el vídeo i penjar-lo. Demano disculpes per no haver pogut fer el directe. I només per qui estigui per aquí, si vol veure la pel·lícula, dir que aquest lloc es troba just al costat de l'estació de metro de Ginza. I que si teniu l'oportunitat de veure-la, us la recomano moltíssim. I bé, espero que us agradi aquest petit reportatge que he fet i subscriviu-vos al canal. Matane!